El quadern taronja de Morgana. 9 de setembre. Tinc 11 anys i 7 mesos i em van posar Morgana. Estudi sisè de primària i juga a bàsquet. Bon dia, xiquets. Bon dia. Vas a telefonar, no crideu. Hola, Morgana, ¿te recuerdas de mí? ¿Cómo es que me recordes? Si os coneixen desde la guardería. Víctor Divo, la Morgana. Víctor Divo, la Morgana. No sé com han aprovat llengua en cinquè. Li vol? Perruqueria Pepa. Hola, mare! Aquí has vingut a demanar diners? Fas cara de demanar tu. No, passava per així a fer-te un bes. Uy, un bes, cuántas abonadas. La juventud está podrida y no ves que pensen les noies, veritat? Jo no tinc nòvio i vostè? Morgana, què vol dir això? Ha començat ella primer. He dit que et disculpes ara mateix. Perdó. Més fort. Perdó. Avui no tenen ni respecte. Aureli! Ayuli! Ayuli, sí. Hola, Aureli. Hola, pots jugar amb nosaltres? Vale. Molt bé, Morgana. Si se t'escapa, posa el dit aquí. Val. ¿Pero qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Que te has pensado que yo soy el teu chihuahua?